De la cooperativa Conreu Sereny va néixer el 2010 com a associació. Ens van trobar dues persones de Santa Coloma i dos de Badalona que buscàvem el mateix sense conèixer-nos. I sobretot el que ens interessava molt era recuperar terres d'antic ús agrícola, que periurbanes, no? Perquè que ens fos proper a allò que allà on vivíem. I a més sabent això, doncs, que eren terres que en aquell moment ningú treballava i que podien produir aliments. I a més la intenció sobretot també era produir-los amb bones pràctiques de l'agricultura, no? O sigui, sense tirar res del que no toca, perquè els aliments que ens surtin ens nodreixin bé, no només ens atipin. Ens vam posar en aquest espai perquè és l'espai que en aquell moment vam tenir més fàcilment poder-hi accedir. De fet, d'espais en queden molts encara i estaria bé que en poc temps doncs, es poguessin conreuar, perquè voldria dir menys atur i més bons aliments que es produeixen, no? I això ho hem de tenir present. Cada poble o ciutat hauria de reservar la terra necessària per alimentar els seus habitants. Ja sabem que aquí això ara mateix és impossible, no? Santa Coloma de Gramenet, Badalona, Sant Adrià, Barcelona... És impossible, però sí que es poden recuperar encara moltes més terres, això, que podien produir aliments. L'agricultura és que sempre havia sigut ecològica, des dels seus inicis, no? El que passa que als anys 50-60 hi va haver el que en aquell moment em van dir la Revolució Verde, que era aportar doncs, que els fertilitzants fossin doncs, de síntesi i a més també per tractar doncs, els problemes, la salut de la vegetal, de les plantes, doncs, es van fer doncs, tot un tipus de productes que sumament agressius, i això en realitat el que ha fet és matar la fertilitat pròpia de la terra i fer-la depenent de tots aquests productes. Pues, tenint en compte tota aquesta sèrie de coses, sí que el resultat d'això vol dir que potser és una miqueta més costós, però jo penso que amb això també hi ha tot un anàlisi que hem de fer nosaltres, no? Que és quan fem agricultura convencional hi ha molta contaminació dels aqüífers i això té un cost important, un cost que el paguem tots. Vull dir que hi ha moltes coses que hem de tenir en compte. Nosaltres, amb aquesta manera de cultivar, també vol dir que cuidem més el medi. Això és un bé comú, és un bé per tothom. Potser se li hauria de donar valor. Des que vam començar el 2010, de seguida vam començar el mes de març, doncs em sembla que a la tardor ja ens havíem conegut sis altres que existien entre el Maresme i el Vallès Oriental, i ja vam fer una xarxa entre nosaltres, sense entitat jurídica. Al principi va ser purament un complementar als nostres, bueno, el que podíem oferir. Això ens ha donat molta força, perquè realment l'Unió fa la força, i el 2018 ja ens vam fer cooperativa de segon grau, o sigui que també pertanyem, som fundadors d'aquesta altra cooperativa. O sigui, tot el nostre i el que és dels companys o d'aquesta logística que tenim, tot això doncs, ho adrecem a grups de consum, o sigui, són famílies que s'organitzen per comprar-se directament, i també tenim dues parades, un al Mercat Segarra de Santa Coloma i nosaltres aquí davant del monestir, i és com la manera que donem sortida a això que produïm i als dels companys també.